En Pau va començar, a l'escola ens van començar a dir que tenia algun problema quan tenia 4 anys. Estava fent de 4, llavors el seu tutor em va cridar, em va dir que trobava que era un nen immadur. Jo no ho vaig entendre gaire, perquè en 4 anys el que jo espero dels nens és que no siguin gaire madurs, 4 anys, que només tenien interès per jugar i que els aprenentatges que eren en regles li costaven. Ens va dir que aconsellava una avaluació psicològica, que no havíem de patir, que hi havia nens de tota manera, que cada nen anava al seu ritme, però que aconsellava una avaluació. Vam fer una avaluació, no hi va haver res destacable a l'avaluació i vam continuar l'escolarització normal, sense cap mena de suport, sense cap mena de compte amb res. Llavors, de tercer va ser quan es va destapar tot, que li costava molt la lectura, tenia mal ritme, portava malament la mecànica de la lectura, hi havia molts problemes amb les ortografies i les normes ortogràfiques, tant català com castellà, donaven molts problemes. Feia faltes caòtiques i vam parlar amb la tutora ens va tornar a dir que calma, que no passava res, que els nens tenien el seu ritme, que no en fessin cas. A quart, el Pau va veure que ell tenia problemes. Això va ser el pitjor de tot. Adonar-se ell que tenia problemes, que era un nen amb problemes, que ell se sentia que era el tonto de la classe, que no podia aprendre les normes ortogràfiques de res, que no s'enterava quan llegia. Llavors sí que vam reaccionar ràpid, perquè el veiem, plorava moltíssim, va començar a tenir problemes amb els amics, va començar a tenir problemes amb els mestres per plorar a classe, bàsicament. Vull dir, no és que ell no s'enfrontava amb ningú, és el nen més dolç del món i més maco del món i més bo del món, però se sentia un inútil. Llavors era com, no dono per més, soc tonto, no en sé, no ho aprendré mai, no feia més que dir-me, és que no ho aprendré mai, és que jo no ho puc aprendre. Llavors vam anar a veure un psicòleg. Va arribar el diagnòstic, dislèxia, dèficit d'atenció. Va ser posar-li nom a les coses i va tenir un sentit quan li vam posar nom. Ja no era tonto, no tenia cap problema d'intel·ligència, no tenia problemes més que dificultats amb les normes. Són signes arbitraris. Llavors teníem problemes amb aquests signes arbitraris que eren el de l'escriptura. Llavors teníem problemes per codificar, per descodificar, per tot. A tot arreu, per dèficit d'atenció, sortia medicació. No hi havia res més. I per dislèxia, paciència. Llavors, a banda de la paciència i de la medicació, que si calia hauríem de pensar-hi, no hi havia res més per fer. Doncs et parlaven de classes de repàs, et parlaven de quadernets, però jo pensava, estem a l'era tecnològica. Si sabem arribar a la lluna i sabem arribar al mar i no sabem ajudar un nen a defendre's amb l'escriptura i la lectura, trobava que era molt penós. Vam venir a parar res a sobte, eines informàtiques, una manera que jo vaig trobar que era moderna, d'encarar els problemes, i vam venir per aquí. Llavors vam començar a venir, no sé si cada dia o gairebé cada dia, i alhora vam comprar el paquet de programes del I3 per a la lectura i per a l'escriptura. Aquí fèiem una miqueta, diguem, com de rehabilitació de dislèxia, també treballàvem en temes d'atenció, també vam comprar el Memotiva pel dèficit d'atenció, i a casa ell feia servir per llegir, per escriure, i també el Memotiva pel tema de l'atenció, per allò que ell volia, perquè era l'estiu. Llavors volia escriure i s'agafava el programa, volia llegir i es posava els cascos i el programa li llegia i ell llegia després. I era facilitar-li coses que ell escollia. No hi havia col·le, no hi havia la pressió de fer els deures. I així va ser com va començar a entrar i com va començar a agradar-li. Va ser que vam aprofitar que era l'estiu i que podíem fer-ho al seu ritme i a la manera que ell més li agradés. Va anar molt bé, li va començar a agradar molt, l'informàtica li encanta, li encanten els ordinadors. Llavors és com fer-li entrar una cosa que a ell no li agrada perquè li causa frustració, que és la lletra escrita, acompanyat d'una altra cosa que li agrada molt, que és un ordinador. I d'aquesta manera semblava que entrava millor. Te prens una pindoleta que és amarga però una cullerada de sucre. Hem notat que no hi ha tant rebuig per les feines de l'escola, perquè el que teníem era rebuig. Ell havia d'escriure i no volia escriure, perquè m'equivocaré, perquè ho faré malament, perquè hauré de trencar el paper 53.000 vegades, no ho vull fer, no vull copiar enunciats, no vull posar respostes, no entenc el que em diuen. Això va desaparèixer. I és difícil, continua sent una tasca difícil llegir, encara que tingui eines que l'ajudin, però com a mínim ja no hi ha rebuig, ja s'hi posa. Si seu, arriba de l'escola, em vaig a fer deures. Això és fantàstic, això és el primer any que ho tenim, i és un nen que ara té 12 anys,
I és el primer any que arriba de l'escola i me'n vaig a fer deures. Sempre era per seguir-lo, quins deures hi ha, no ho vull fer, ho faré malament, me posaran un 0. S'ha acabat. Això és l'avantatge més grossa. Bueno, potser la més grossa és que torna a estar feliç a l'escola.